Bon dia y gracias por las vostres felicitacions. Primer, vull respondre a la qüestió de Nathan. Com l'eruga es transforma en una papallona dins la crisàlide. La transformació és una cosa de la natura, gairebé màgica. Els ulls, les antenes, el cervell de l'eruga creixen. Ara contestaré a la pregunta d'en Gaspar. Amb què l'eruga fa la crisàlide? L'eruga fabrica la crisàlide amb un fil de seda que fa ella mateixa. Respondré ara a la pregunta de l'Erwan. Quant temps l'eruga es queda dins la crisàlide? Entre 15 dies i 2 anys. Per acabar la qüestió de l'Emma, quines són les espècies d'erugues? N'hi ha de petites, n'hi ha de grosses, transparents, amb antenes. Hi ha erugues de tots colors. N'hi ha que tenen pèls, n'hi ha que tenen pas pèls. Existeixen erugues verdes, marrons, taronja o de colors barrejats. Gràcies per la vostra atenció. Adeu.